comencem primer per les unitats. Vale. Ara haurem de treure 4. Però només en tenim 3. Què fem ara? Doncs aquesta d'aquí és una desena i es converteix en 10 unitats. Sí que li podem treure 4. 1, 2, 3, 4. I ara quantes ens queden? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 unitats. Ara anem a la tercera. Tenim 4 i n'hem de treure 4. Doncs aquí ens quedem en 0. I ara